Ens hem passat molts anys repetint que era important posar l'infant al centre. I jo penso que ens hem equivocat. Òbviament tot això ve, com podem veure en aquestes imatges antigues, el professor era el centre, era l'important, se li atorgava una autoritat, un respecte, que potser és veritat que ara ens manca, però que dins del procés d'ensenyament i aprenentatge el professor era el que manava, era el que sabia i no tenia en compte o en consideració en quin moment evolutiu estaven els seus alumnes i què necessitaven, a nivell grupal i també a nivell individual. Si bé llavors era necessari fer aquest gir, desplaçar l'adult del centre i de la mirada i posar-hi l'infant per poder veure exactament com era la seva cultura, per conèixer què necessitava, en quin moment evolutiu estava. Ara bé, jo penso que ens hem passat de l'extrem, que volem posar l'infant al centre, hem descuidat aquell qui sosté i cuida les estructures que hi ha darrere de l'aprenentatge. Ens hem oblidat de qui cuida la infància, de qui hi ha darrere de les estructures que cuiden el procés d'ensenyament i aprenentatge, tant a l'escola com a casa. Al final, el que sosté l'infant, el que sosté el jove, és l'adult de referència que ja està a prop. Si aquest adult està desconcertat, té massa informació tota barrejada, si està desequilibrat, cansat, el centre trontolles. I hem oblidat de poder reconnectar amb nosaltres mateixos i nosaltres mateixes, que som els que sostenim la infància. Sistèmicament està desordenat posar l'infant al centre i atorgar-li aquesta responsabilitat. No poden sostenir tot això. Hem de ser els adults els que estem connectats i serens, els que organitzem i els que atenem i acompanyem les necessitats de la infància. Així que, per mi, desplaçaríem aquesta idea de l'infant al centre, protagonista, que mana d'alguna manera, per col·locar-lo en un lloc més sa, que és el que li pertoca, per poder posar l'adult que acompanya en un espai equilibrat, que pugui acompanyar-lo, mirar-lo, evidentment tenir-lo en compte, només faltaria, però sempre tenint en compte que aquest adult també necessita ser mirat, també necessita ser cuidat i sostingut. I confusió. Tornant a recol·locar l'adult en un espai més central, l'objectiu continua sent el benestar i l'aprenentatge dels infants i dels joves. Però perquè això sigui real, aquests adults hem d'estar alineats, conscients i mínimament en pau amb nosaltres mateixos. Els mestres, les mestres, submisos per aquesta burocràcia, per aquestes ràtios altes, per una diversitat que no es pot ser atesa, els pares i les mares atabalats pel dia a dia i per totes aquestes exigències de la criança que estan a l'ordre del dia, inclús pels propis adults que volen aprendre coses noves i se senten sols, sota aquest control del consumisme, la competitivitat, el creixement econòmic, no? Ens hem oblidat de mirar-nos amb senzillesa i amb amabilitat. Des de l'inici sempre m'ha interessat molt en tot allò que he llegit, ja quan estudiava magisteri, sobre el rol de l'adult. El rol de l'adult a mi em té molt impressionada i molt impactada. Penso que quan aprenem a fer de mestres busquem referents que ens donguin idees de com relacionar-nos amb la infància. De tot allò que he llegit al llarg dels anys, sempre hi ha una pàgina on tinc apuntat en un marge rol de l'adult. El rol de l'adult que ens guia, ens diu com ho hem de fer per acompanyar, per escoltar aquesta infància, que sí, que també de vegades la posem al centre per poder-la atendre. Així doncs, a partir d'ara, des d'Universos Sinàptics i del programa que us proposo, vull mirar-nos aquest adult que està al costat, perquè no és tan difícil tornar a reconnectar amb la nostra essència. Per poder acompanyar els infants, els alumnes, els fills, hem de saber qui som, què necessitem, com ens agrada ser, com aprenem, perquè quan coneixem tot això de nosaltres mateixos en format adult, podem entendre-ho i atendre-ho millor en aquells menors d'edat que estem acompanyant. Per això, des d'aquesta nova proposta Universos Sinàptics, el que proposo és cuidar aquest adult al costat de la infància per obtenir aquestes eines per cuidar i criar des d'un lloc connectat i en pau amb un o una mateixa. Per inspirar-nos en nosaltres el que necessitem i com som i què ens agrada, per llavors poder inspirar en l'ensenyament i en l'aprenentatge dels que tinguem a prop. En l'era de les teràpies, de l'autocura, sobretot també d'una cura d'imatge i de tot allò que fem i que podem mostrar al món, ens hem descuidat més que mai de cuidar-nos realment al nostre interior, no? I sembla que això s'hagi convertit en un luxe. Per això, abans de poder-nos mirar l'infant, o segurament mentre ens l'estem mirant, cal que ens coneguem bé a nosaltres mateixos, a nosaltres mateixes,
què ens agrada, què ens atrau, què ens mou, què ens inspira, no? Perquè quan trobem bellesa a l'entorn i benestar a l'interior, entrem en un estat d'inspiració i això fa que puguem acompanyar millor com a guia i mirar-nos més a tots aquests processos d'ensenyament i aprenentatge que passen a l'escola i que passen a casa. De la meva biblioteca pedagògica he fet una petita selecció per tenir alguns autors de referència. N'he agafat un que m'ha acompanyat durant molt de temps, que el va publicar Carles Capdevila al seu moment, en què hi ha un recull d'entrevistes amb diferents professionals de l'educació, de diferents sectors, i el que en tinc subratllats i recollits alguns exemples que parlen de la relació dels adults amb la infància i amb l'aprenentatge. Després, òbviament, no pot faltar el referent Rebecca Wild, en què tenim un dels llibres diu Qualitat de vida, educació i respecte pel creixement interior dels nens i els adolescents, i que ens dona petites càpsules de com hem també els adults emmotllar-nos per acompanyar això i aprendre a viure amb nens. Ser per educar és un dels de capçalera, és una mica dens de llegir, però Rebecca Wild sempre és un referent per qualsevol cosa i especialment en aquest tema també. I llavors he agafat un parell de llibres que no estan directament relacionats amb això, però Equilibrats i descalços d'Angela Hanscom és un referent que he fet llegir durant molt de temps en relació sobretot a l'aprenentatge a la natura, però que parla molt de com els infants se senten connectats quan van descalços i per tant estan equilibrats. I em dona moltes pistes també amb els adults de com poder-ho fer. I finalment un altre que també està relacionat més aviat amb la infància, que es diu Plantant llavors, que ha donat nom a la meva marca durant molts anys, que ens dona recursos més de mindfulness per estar presents i connectats. I d'aquí també podem treure idees i adaptar-ho pel món dels adults. Tot aquest procés d'inspiració, que n'anomeno així, no ha de per què ser fora del procés d'inspiració amb els infants. Normalment no tenim aquest temps ni a l'aula ni tampoc a casa, però agafem de referència aquest pedagog que m'agrada tant i filòsof que és Jiddu Krishnamurti, que Educating the Educator, que és un llibre que m'agrada molt, diu que el veritable aprenentatge és quan el mestre i l'alumne caminen junts. I per això les sessions que proposo, sobretot a nivell familiar, és fer-ho junts, fer-ho a nivell familiar. Els elements de referència, pare, mare, qui hi hagi d'adult d'acompanyament, i l'alumne, l'infant en qüestió, o inclús tots els germans, per poder fer un procés conjunt d'inspiració cap a l'aprendre.